Hola, bon dia. Em dic Judit Cobeña-Guàrdia i sóc a Hong Kong de fa un any i mig, més o menys. Sóc una emigrant econòmica, bàsicament. No he vingut expatriada per cap multinacional, ni per cap empresa, ni tinc la meva empresa pròpia. Estic treballant per una dona expatriada en aquí, sí, per una multinacional, cuidant de les seves filles, fent que facin els deures, que tirin endavant, que no perdin el català, que no perdin el castellà, que assegurin l'anglès i, sobretot, que es fixin i que puguin viure en un entorn internacional com és Hong Kong. Hong Kong, la ciutat on vivim, que ara us presentaré des de la casa, perquè així la veieu en panoràmica, encara que avui és un dia una mica gris, és una ciutat molt interessant, molt potent, que dona oportunitats. Un cop arribada aquí, el que vaig fer, jo soc traductora, però ja veieu que estic fent una altra feina, bàsicament per tenir un sou. A Catalunya no en tenia, vaig passar-me 2 anys a l'atur, 6 mesos sense atur, i quan va sorgir aquesta oportunitat no m'ho vaig pensar. No hi tenia res a perdre, i de fet hi estic guanyant molt. Conèixer gent, conèixer un lloc diferent, una manera molt diferent, millorar l'anglès i començar a espavilar-me una mica per entendre el cantonès i el xinès. Això és molt més difícil, però ho intentarem. A Catalans al món, a la web, el que estic fent és d'editora, per tant, penjant-hi notícies, penjant alguna notícia sobre els catalans que estem aquí. No som gaire gent, però hi ha gent molt activa. La majoria o són enviats per empreses o bé amb la pròpia empresa muntada des d'aquí. Hi ha molts emprenedors, hi ha un rang d'edat molt ampli, gent des de 30 fins a 70 anys, gent que viu aquí de fa molts anys i que segueix el vincle amb Catalunya. Em preguntàveu que què es pensa, us ensenyo la ciutat mentre us explico quina visió es té des d'aquí de què és Catalunya. Doncs de Catalunya no ho sé exactament, però el que sí que tenen molt clar és que és Barcelona, i Hong Kong i Barcelona tenen una col·laboració molt, molt estreta. De fet, hi ha projectes molt potents i molt importants entre el port de Barcelona i el port de Hong Kong. Hi ha projectes que podrien ser similars en com organitzar el front marítim i també tot el que és tràfic. D'això hi ha gent que us en podria parlar millor. Aquesta és la meva estada a Hong Kong. Ara mateix estic aprenent altres coses, he connectat amb persones per poder fer classes, dono classes de castellà i estic també vinculada a una altra associació, que és l'Associació de Catalans a la Xina /Hong Kong, amb qui ens trobem, intentem que les tradicions no es perdin i que la canalla sàpiga d'on venen i potser on tornaran.